Sisplau, podeu posar una diapositiva i després una peça breu de Pau Casals, si esteu aquí i m'esteu sentint. Si és que hi ha algú, podria ser que no. Sí? Sí. Bé, tot ha estat presentat molt ràpidament degut a la circumstància històrica. Després d'això hi ha una cosa que no, per problemes tècnics de compatibilitats, que és aquest colom vola i mentre vola se sent l'original. Està aquí, si el voleu posar, sisplau. Bé, bon migdia, senyores i senyors. Hem arribat ja als moments finals d'aquest 20è Congrés de Metges i Biòlegs de la Catalana. He de dir que qui havia d'obrir aquest acte era el doctor Vilardell, però ha dit que he insistit que fos jo mateixa qui donés la paraula i acloés aquest acte. Gràcies per estar aquí i ara passo la paraula primerament al molt il·lustre doctor Ricard Guerrero, president de la Fundació Alsina i Bofill. Moltes gràcies. Hem parlat molt. Solament agrair fonamentalment al poble de Manresa i tota l'organització, totes les persones que han ajudat. Aquest congrés ha estat convocat per la Fundació Alsina i Bofill, que jo presideixo, que la seva missió fonamental és el manteniment d'aquests congressos, i per la Fundació Altaya. Realment és impressionant la potència de la Catalunya Central, de la força. Hem col·laborat també en la taula anterior, hi havia 3 biòlegs, 2 biòlegs i una biòloga, una farmacèutica i un físic. O sigui, l'exemple de l'aportació i de la necessitat també de canviar aquests congressos que clarament continuaran. Sembla que ho vas dir, que hi ha, perdoneu, alguns ja m'ho he sentit, que hi ha 3 motius fonamentals que van fer que es fessin aquests congressos i que fan que s'hagi fet aquest i que en el futur també se'n fa. Aquests 3 motius és que el català és el pal i paller de tota la nostra vida. Per suposat, molts han estat, o alguns han estat als Estats Units, en altres països, però aquesta és la llengua que ens uneix, la llengua no solament dels professionals, sinó dels professionals pacients de tota la societat, de totes les persones que han vingut de fora. En segon lloc,
seria aquest concepte que poques coses tenen encara, que és el pancatalanisme. O sigui, el català no solament no és un territori concret, sinó que és una cultura, i aquesta cultura, aquestes maneres de ser, de menjar, segons hem vist aquest matí, doncs ens uneixen i hem de recapacitar. La tercera, evidentment, l'enorme importància que tenen la salut i totes les ciències, no solament la medicina, la biologia, sinó totes les ciències que van al costat, i això ho justifica. També he de dir que havien donat for granted, per suposat, un ambient en el qual ja no necessitaven insistir, perquè pensaven que el tenien, però sembla que no, i sembla que no el tenim, i aquest ambient és que tot això ho fèiem en un ambient de democràcia. No tenim democràcia, no tenim llibertat d'expressió, i nosaltres, dins de la nostra capacitat, continuem dient que som un poble, som un país de pau, i que ja voldria jo que Espanya, Europa, potser està una mica, i el món, entengui quin és l'esperit català de veure les coses, una manera pacífica, una manera molt activa, una manera progressista, en el qual el que volem és el bé de tots els nostres habitants, també dels habitants dels espanyols, també dels europeus, i totes les persones que han vingut a viure amb nosaltres i que per tant són catalans. És un esperit integrador i no separador, com és el que s'està veient aquests dies. I solament això. Moltes gràcies, doctor Ricard Guerrero. I té la paraula el doctor Miquel Bardell, copresident del 20è Congrés de Metges i Biòlegs de Llengua Catalana, que també ens donarà unes paraules. Moltíssimes gràcies, regidora de l'Ajuntament de Manresa, Ricard Guerrero. En primer lloc, estava pensant com es recordarà aquest congrés. Un congrés es pot recordar pel moment en què es fa. Evidentment, el moment aquest es recordarà, com alguns dels congressos que s'han fet abans de metges i biòlegs. Es pot recordar pel lloc on s'ha fet. S'ha fet a Manresa. S'ha 125 anys de les bases que es van fer en aquesta mateixa ciutat i, per tant, també pot ser recordat per això. Podria ser recordat per l'organització, que t'haguessin atès molt bé, que tot hagués anat molt bé, i, evidentment, aquí també ha passat. I després es pot recordar perquè del congrés pot quedar en unes conclusions. A mi, personalment, de tot el que més m'agrada d'un congrés és el que t'emportes, que són, què és el que s'ha dit, quina conclusió me'n podria portar jo per recordar-la i que en el futur quedés escrita i també algú la pogués llegir i servís per continuar millorant les coses en el país, en el sistema de salut, etc. Per tant, personalment a mi m'agradaria molt les conclusions d'aquest congrés. Però abans de passar les mateixes, que són provisionals, són fetes per aquesta persona, i en tot cas serà el comitè científic amb què la repassarà totes les ponències, totes les comunicacions i les elaborarà molt millor, però en tot cas sí que en podem treure algunes. I abans permeti'm que digui que aquest congrés ha estat un èxit en la qualitat de les ponències, de les comunicacions i de l'excel·lència dels ponents que hem tingut la sort de tenir-los aquí. I a tots vostès també han donat qualitat, perquè que hi hagi persones que escoltin, que hi siguin presents, és molt important. I després vull donar les gràcies a tota la gent que ha fet possible que aquest congrés avui el puguem clausurar. No ha estat fàcil, seria mentir. Hi havia veus que deien que això era impossible, moltíssimes. Corrents que deien això s'ha acabat. Un congrés amb temes transversals a l'època de la superespecialització, això no va. Amb disciplines sanitàries diverses, això no va. El que és bo per un no és per l'altre, impossible. Avui, el vehicle de la llengua, fins ara la teníem molt normalitzada ja. Tampoc podia ser, tampoc poder el motiu de fer un congrés. Però s'ha demostrat que la transversalitat en el nostre sistema de salut i amb les ciències de la salut i la vida és imprescindible.
i el debat transversal l'hem de continuar fent. I també s'ha demostrat que la llengua, malgrat tot, i la nostra especialment, sempre hi ha vents que bufen molt fort i a vegades la fan tambalejar. I aquesta llengua encara necessita que la reforcem, que la cultivem i que la cuidem moltíssim. Per tant, penso que ha valgut la pena fer aquest congrés. I per què ha estat possible? Si hi havia vents que bufaven que no s'havien de fer. Jo tinc de citar, mai està bé citar persones, però sí que tinc de citar algunes persones i institucions que l'han fet possible. La primera, l'Institut d'Estudis Catalans i la Real Acadèmia de Medicina de Catalunya i Balears. L'Institut d'Estudis Catalans citaré només una persona i amb ell represento tot l'institut, el seu gerent, el senyor Corbella. Fonamental. Per què? Perquè és una persona que té una visió no només una econòmica, un coneixement molt extens de l'Institut d'Estudis Catalans. I en Ramon Corbella realment ha estat una persona clau també per aquest congrés que avui fem la cloenda. Segon, una institució fonamental ha estat tenir en el lloc que hem fet el congrés un dispositiu assistencial sanitari important, el TAIA. I allà hi vam trobar un pal de paller increïble, el senyor Manuel Jovells. Ell, i amb ell represento a totes les persones que formaven el seu equip i a tot l'hospital, la gent que treballaven allà. Ha estat increïble el suport que hem tingut d'en Manel Jovells i tot el seu equip, que us agraeixo, però moltíssim. Després, hi ha hagut persones que han fet possible, el comitè científic, tots els organitzadors, etc., que també els agraeixo moltíssim. Però després l'Ajuntament de Manresa. L'Ajuntament podia donar l'esquena, però no, des del primer moment va dir que sí. I ell, la persona que tinc al costat, la Mercè Rossich, ha estat la persona clau, juntament amb l'alcalde Valentí. Però li vull dir moltes gràcies perquè això ha estat possible. I acabo amb els agraïments a una persona, que és el president d'aquest congrés, el president de veritat, que va inaugurar el primer dia, i evidentment a Lluís Guerrero, i evidentment amb ell li dic gràcies, has fet una gran tasca, has aconseguit realment que aquest congrés hagi demostrat que és possible i que té de tenir continuïtat. Moltíssimes gràcies a tots i el meu aplaudiment a tots ells. Quines són les conclusions o les coses que s'han dit en aquest congrés? Primer, s'ha dit que en els sistemes sanitaris avui treballem de forma multidisciplinar i de forma interdisciplinar i que aquest congrés ha de canviar de nom i que avui això ja és un congrés de les ciències, de la salut i de la vida en llengua catalana. I, per tant, aquesta ha estat una de les primeres conclusions, perquè avui hi participem professionals de moltes disciplines, a part de biòlegs, metges i metgesses. Segona conclusió, la salut és una inversió. Ja no parlem de despesa, parlem d'inversió. La salut és una inversió i un dret, i cal mantenir la cobertura pública universal. Costa de dir, però hem vist encara dins de les terres de la nostra llengua catalana que encara aquesta vegada no hi és i, per tant, cal mantenir-la. S'ha dit també que teníem de millorar el rendiment, l'eficiència i la qualitat, i s'ha parlat de donar una cobertura efectiva i treballar per evitar la variabilitat a la pràctica mèdica. S'ha parlat d'aprofundir en l'economia de l'envelliment saludable, tema important. Hem d'estudiar amb més profunditat el paper de les noves professions. S'ha parlat de la innovació disruptiva. Cal adaptar-se a les necessitats de l'entorn i tenim de revisar les competències professionals. Cal potenciar l'atenció primària per augmentar la capacitat de resolució de la mateixa. La medicina familiar i comunitària té de formar part de les estructures docents en el pregrau. Necessitat de crear
un departament de medicina familiar i comunitària a les universitats. Cal potenciar la recerca en aquesta àrea i la mateixa té de ser competitiva, translacional, transdisciplinar, socialitzada i tenir el recolzament dels gestors sanitaris. Tenim de canviar el model de relació amb el ciutadà i el pacient. Cal passar del pacient passiu actiu, del no informat a informat, del model paternalista deliberatiu. El malalt té de participar junt amb els professionals a la presa de decisions, necessitat de crear xarxes de pacients i remarcar els drets que té el malalt d'accés, d'informació i qualitat, però també dels deures, a l'autocura, el bon ús dels recursos sanitaris i el compliment de la prescripció. Cal potenciar la formació i educació sanitària dels ciutadans per entendre millor la informació que després se'ls dona. Tenim necessitat de transformar el sistema sanitari amb un abordatge més comunitari, amb polítiques interdepartamentals, treballant amb xarxes assistencials i modificant o estudiant la modificació de l'assignació de recursos d'acord a la càrrega de les malalties dintre el territori i probablement estudiar també la modificació del sistema de compra pública. Avui s'han parlat de les vacunes i hem de tenir en compte que la vacunació continua sent un tema important per protegir a la persona que la rep, però sobretot per protegir-nos també dels no vacunats, la immunitat de grup. I cal lluitar per la reticència a la vacunació. Per això cal potenciar la confiança en els professionals sanitaris. Lo normal és vacunar-se. En l'alimentació i salut s'ha dit que l'ésser humà és cocinívor, la importància de la cuina, de la bona cuina. Menjar millor és menjar més sa, més sostenible i més bo, perquè la cuina transforma les coses perquè després nosaltres puguem tenir una bona alimentació i puguem menjar correctament. Cal desenvolupar estratègies per tenir dietes sanes i sostenibles i que respectin la biodiversitat. Tenim de fer que hi hagin respostes locals perquè els llocs ens han dit que tenen identitats pròpies i cal evitar entorns alimentaris tòxics. Cal estudiar l'impacte del canvi de la biodiversitat. Hem d'estudiar el microbioma en el nostre entorn perquè és el que relaciona amb el propi nostre. Si aquestes conclusions poden ser útils per millorar el sistema sanitari d'aquest país, per millorar la qualitat de vida de totes les persones, penso que ja haurem fet el repte que perseguíem. Moltíssimes gràcies a tots per la vostra assistència. Moltes gràcies, doctor Bardell. Bé, en nom de la ciutat de Manresa, en nom de l'Ajuntament i també en nom propi, jo vaig creure i vaig confiar i vaig pensar que realment nosaltres es mereixíem que aquest congrés es fes a la ciutat. Vull agrair la vostra presència aquí durant aquests dies i molt especialment a l'organització d'aquest congrés per triar Manresa com a escenari d'aquest esdeveniment tan rellevant i tan important. Com es va explicar ahir, certament ja potser es havia postulat en una altra ocasió que Manresa podia ser seu d'aquest congrés, però finalment aquest propòsit ha arribat a la realitat i hem tingut una mostra aquests 2 dies. Bona part que aquest congrés s'hagi fet a la ciutat de Manresa l'ha tingut la perseverança, la motivació, la il·lusió del doctor Lluís Guerrero, ja s'ha esmentat, i vull agrair també personalment aquesta empenta, aquestes ganes que ha aconseguit. També a la confiança de la Fundació Alsina i Bofill, que també hem mostrat que realment podíem ser capaços de fer-ho. I també vull agrair moltíssim tot el treball organitzatiu i tècnic científic que han portat a terme els professionals de la Fundació Altaia i Xarxa Assistencial Universitària de Manresa. Sense ells, com també ja s'ha dit, era impossible organitzar aquest esdeveniment tan important com dèiem per la ciutat, però que porta implícita tota una feina afegida que realment a vegades no es veu,
que només la coneix les persones que organitzen, i aleshores dius, queda molt bé, però darrere hi ha una feina molt important, i en aquest cas agraïment a tots els professionals que heu treballat perquè tot això hagi sigut un èxit. Durant aquests 2 dies hem tingut l'oportunitat de tractar temes diversos i interessants sobre la vostra professió, i heu mostrat una vegada més que la llengua catalana és el vincle útil per al món de la medicina i també de les ciències en general. Una llengua, la llengua, és el pal de paller d'una cultura, el vehicle de comunicació per tota mena d'ús. I en aquest sentit, també per les comunicacions de més alt nivell. Es pot fer ciència de primera magnitud en català. Es pot fer medicina en català. Vosaltres ho heu fet, i aquest congrés ha donat algunes eines per seguir avançant en aquest camí. Crec que també els representants públics us hem de donar les gràcies per la vostra feina. Som en un moment, com ja s'ha dit, de màxima transcendència al nostre país. El Congrés de Metges i Biòlegs va néixer fa més d'un segle i ha hagut d'anar-se adaptant a circumstàncies socials de cada moment diferents, com el que tenim ara. Aquesta vegada coincideix també en un moment en què el nostre país viu moments decisius i ha d'afrontar un projecte d'alliberament nacional en un context d'atacs contra les llibertats més elementals. Però heu demostrat que la llengua, la ciència i la cultura, com molt bé va dir també el nostre alcalde, es desenvolupa millor en un entorn de llibertats. I heu demostrat de nou que en aquest moment històric els metges i els biòlegs també hi sou. També utilitzo una idea que va expressar ahir també el nostre conseller Comín. Diu, en cada època en què Catalunya ha viscut moments importants, els metges i els biòlegs hi heu estat, fent pinya amb la societat. I ara també hi sou i cal agrair-ho. Felicitats també a tots els premiats i premiades dels millors pòsters, millors comunicacions, que també amb el vostre treball heu demostrat que realment el jurat ha pogut premiar i valorar la feina feta. Moltes gràcies, doncs, per haver triat la nostra ciutat per al vostre congrés. Desitgem de tot cor que el contingut de les sessions hagi complert totes les vostres expectatives i també que hagueu estat còmodes tant en aquest teatre, que penso que és un teatre per nosaltres un orgull, i també a la nostra ciutat. Us esperem de nou sempre que vulgueu. Manresa és una ciutat que ha estat i serà sempre una ciutat d'acollida. Sou a casa vostra. Felicitats per la feina feta i moltes gràcies. Miquel, s'ha de dir, ja ho hem dit, que les comunicacions, ponències i altres activitats que no s'han pogut fer avui per motius que estaven previstes es faran properament en un lloc de Barcelona. A mi m'agradaria dir, és el nostre desig, que sigui la Reial Acadèmia de Medicina de Catalunya, que és una de les entitats que més ha ajudat a aquest congrés, però es farà.